A finals de maig de l'any 2009 es van aturar les obres dels 22 pisos de protecció oficial que s'havien de fer a la Rambla Ernest Lluch. Popsa, l'empresa encarregada de la construcció dels habitatges, va abandonar el projecte deixant-lo a mans d'un concurs de creditors. Actualment, i després de 14 mesos, l'empresa de construcció Solis és qui ha reemprès el projecte que es preveu que quedi acabat la primavera del 2011. Serà en aquest moment quan l'Ajuntament adjudicarà en lloguer els 22 habitatges. Els pisos protegits de Torrent Llibre tenen entre 51 i 61 metres quadrats i sembla que per fi podran quedar enllestits, encara que sigui amb un termini més llarg de temps del que es preveia. Inicialment semblava que el projecte podia acabar-se amb només 18 mesos.